Un marge de pedra seca és aquella construcció que realitza el pagès amb les pedres que molesten al tros. Així, les pedres que entorpeixen les aparta i les col·loca, una a una, meticulosament, per a una nova funció, la de contenció, protecció, delimitació. I a casa nostra ho fem sense cap tipus de morter, buscant l'encaix idoni, l'equilibri d'una pedra amb l'altra. Aquesta feina és, doncs, un llegat dels avantpassats que forma part del nostre patrimoni, història i tradició, de la qual nosaltres tenim la determinació de ser-ne la digna herència. Som garants de la igualtat entre homes i dones. Som els fills dels que van lluitar per una societat justa. Defensem la fiscalitat progressiva en criteris de justícia social, medi ambient, solidaritat i igualtat. Som municipalistes, independentistes i d'esquerres. Som les qui treballarem per garantir l'accés universal a la sanitat, l'educació, l'habitatge i la cultura. Som els convençuts que la participació ciutadana ha de ser l'eix sobre el qual s'estructuri qualsevol actuació municipal. Som els hereus de la lluita ecologista i creiem que cal caminar cap a la sostenibilitat i la transició energètica. Som els que estem determinats a garantir l'accés a l'habitatge digne i la rehabilitació de cases abandonades. Som els que apostem per la municipalització de recursos bàsics com l'aigua. Som els que creiem que cal potenciar l'empresa i el comerç familiar, de proximitat i qualitat. Som els que hem demostrat que es pot fer diferent. Ara tu, ajuda'ns a fer-ho possible.